Vale, va. Li podria donar més corda, un dia. Gràcies. Comença a córrer una mica. Que el va cap allà. I tens cap amunt. Podem fer el mateix? M'està volant! M'està volant! Vale, ya no. Sí, ya. Estamos en el taller de reparaciones. Aquí la gente arregla el sistema. Avísame. Está defectuosa.